Amb aquesta plantació del Parc de les Arts culminem la campanya de plantació d'aquest hivern. Amb aquests 90 i escaig arbres aconseguim arribar als 900. Ja són 900 arbres que hem pogut plantar al 2021. L'objectiu és continuar amb aquest ritme. A partir de l'any que ve esperem fins i tot augmentar, poder tenir una plantació més intensa amb el propòsit d'aconseguir recuperar tots els arbres que es van morir a la ciutat i poder començar a posar una primera pedra, com en aquest cas, a més d'un parc històric dels que s'haurien d'haver desenvolupat en aquesta ciutat. Perquè avui sí que és una data molt important veure totes aquestes famílies plantant aquests arbres avui. No ens està dient res més que per fi ja tenim el nostre futur parc.